Hola, us vull recomanar un llibre que no vull criticar, simplement oferir-vos perquè a mi m'està encantant, i que és el llibre que va fer la Chimamanda Ngozi, que es diu Americana. És un llibre que, a més, vaig començar a llegir uns dies abans de l'assassinat de George Floyd, i llegir-el m'ha donat moltes respostes a preguntes que em feia i potser que no em feia i desconeixia. Americana és un terme que utilitzen els nigerians per descriure els nigerians que emigren als Estats Units. Llavors és el viatge vital d'una noia que té un cert nivell cultural, que viatja als Estats Units i allà descobreix el significat del terme raça, no? Que una persona d'Àfrica quan viatja als Estats Units descobreix que és negra, que és una raça, i que hi ha una estructura piramidal i certes races estan més amunt que d'altres. I són les petites quotidianitats, són les petites maneres de fer del dia a dia d'aquestes persones que van descobrint la diferència de ser una persona a Àfrica i passar a ser una raça als Estats Units. Hi ha una frase molt significativa que us vull llegir, que ho descriu molt bé, que és «Cuando venís a Estados Unidos sois negros», i ho repeteix diverses vegades. I jo us el recomano més que tot perquè tractes el tema des d'una perspectiva molt diària i molt ben explicada d'unes persones que han hagut d'emigrar a un país que no els ha acceptat del tot. Espero que si algú llegeix també li agradi molt.